El PSC tornarà a governar la ciutat de Tarragona quatre anys després, també ho farà a Salou, i Junts creix a Valls i, sobretot, a Vilaseca, on Pere Segur ha aconseguit la majoria absoluta. És un dels grans resultats del 28 de maig. Podríem dir que és el gran guanyador de la nit i també ens visita avui aquí al Saló de Plens en aquesta represa del programa, una vegada acabat el període electoral. Destacarem algunes claus de les municipals, per exemple, participació més baixa de la història, un PSC enfortit, i el PP i l'extrema dreta de Vox que guanyen força gràcies a la desaparició de Ciutadans. I també un interrogant a hores d'ara, que són els pactes allà on seran necessaris la Diputació, els Consells Comarcals o Ajuntaments com el de Torre d'en Montblanc o Altafulla. I a més de l'anàlisi de les eleccions, també veurem els darrers compassos de l'actual mandat en forma de comiats. Són aquests tots els continguts que hem preparat per al Saló de Plens d'aquest dijous i d'aquesta setmana. Comencem! Doncs ja ho dèiem, en aquesta represa del Saló de Plens ens concentrem a analitzar tot allò que han deixat les eleccions municipals, més enllà dels resultats, els escenaris de pactes i com formar govern a les principals poblacions del Camp de Tarragona, sobretot aquelles en les quals no hi ha majories absolutes. Però començarem per Tarragona, explorant aquests resultats i també les primeres valoracions de com començarà aquest mandat a partir del 17 de juny. És el nostre tema de la setmana. Doncs bé, a Tarragona victòria socialista que tornarà a tenir el poder de l'Ajuntament quatre anys després i aquí ho veuen amb un PSC encapçalat per Rubén Viñuales que amb els mateixos vots aproximadament que fa quatre anys ha aconseguit un regidor un parell de regidors més en aquest cas amb un total de nou regidors al consistori, per tant passant per davant d'Esquerra Republicana, que n'ha perdut un i que es quedarà amb tan sols sis regidors. Per tant, Pau Ricomà, que naturalment deix l'alcaldia de la ciutat de Tarragona. I atenció, en la tercera força més votada que va ser el Partit Popular amb quatre regidors de Maria Mercè Martorell, al capdavant d'aquest grup municipal, i també veiem aquests tres regidors de Vox, la irrupció de l'extrema dreta que accedeix d'aquesta manera al consistori de Tarragona amb els mateixos regidors que Junts per Catalunya finalment en comú Podem amb dos regidors. Dins d'aquesta taula la sorpresa és que no hi és ni Ciutadans ni tampoc la CUP. Per tant, qui haurà de formar govern és el partit dels socialistes de Catalunya amb Rubén Viñuales al capdavant que ja ha passat per al plató de TAC12 amb aquesta victòria socialista a la ciutat de Tarragona i doncs, amb una entrevista a Xavier Avelló que ja va començar a valorar aquests resultats. Escoltarem en primer lloc quines són les seves valoracions pel que fa a aquest resultat als nou regidors i amb el qual ja ho deia de fet diumenge a la nit electoral que pretén governar en solitari. No crec que sigui idoni ara a intentar buscar fórmules que, que potser són precipitades. Jo crec que ara és moment de governar en solitari, tenim un ampli marge de la diferència respecte a la, la segona força i jo crec que el mandat que tenim és aquest. No? I per acords puntuals, i compto amb Esquerra Republicana també, eh? és la segona força de, de l'Ajuntament. S'ha donat compte que no l'he nomenat. Sí, però jo crec que hi hem de comptar per aquests acords puntuals també. Jo, jo, jo vull parlar amb tothom, li torno a dir, jo, jo ja sé que no tinc majoria absoluta. No. Pinyuales feia una crida a grans consensos de ciutat. En aquest darrer fragment d'entrevista parlava, per exemple, d'entendre's puntualment amb Esquerra, amb qui també es podria arribar a entendre a l'hora de sumar, amb aquesta majoria és amb el Partit Popular, que és la tercera força amb quatre regidors. Els de Maria Mercè i Martorell obrien la porta a treballar per la ciutat, ja sigui des del govern o des de l'oposició. Ara bé, qualsevol pacte, qualsevol gran pacte, haurà d'esperar a després de les eleccions generals. Això farà que, de moment, tots aquests punts que els vulguin tirar endavant amb el nou govern s'hagin d'aprovar un a un. Un fet que Martorell avisa pot passar factura a un govern amb poques mans i que s'haurà d'organitzar en grans àrees de gestió. El dia 17 eh, hi haurà la Constitució, però clar, en una situació podríem dir una mica complicada, perquè el dia 17 faltarà un mes i una setmana, a prox, per les generals. Per tant, creiem que hi haurà aquí una situació realment una mica d'impàs, que, que en plena precampanya electoral hi haurà doncs, la Constitució de tots els ajuntaments. Els temes que siguin de ciutat, eh, nosaltres sempre se'ns hi trobarà, naturalment que sí, però eh, realment l'escenari és complicat pels resultats que ens surten sortit i també és complicat per aquest avançament de les eleccions generals. I Rubén Vinyuales també assumeix la complexitat de governar l'Ajuntament de Tarragona amb tan sols nous regidors i, de fet, planteja una estructura gerencial per guiar el dia a dia de l'administració. Els socialistes preveuen disposar de tres nous gerents. El futur alcalde, a més, també ha demanat als seus companys de govern que plantegin el seu full de ruta. Si sí, els he demanat aquells que ja tinguin atribucions competencials definides que vagin preparant el document dels 100 primers dies, accions dels 100 primers dies. Jo crec que això és, és important. Potser no són molt immediates, però sí, hi ha algunes com poden ser i algunes altres que defineixen no? el rumb de cadascuna de les conselleries per als pròxims 4 anys. Volem instaurar un sistema gerencial. Jo crec que ajuntaments del tamany del de Tarragona, Reus ho té, per exemple, té un sistema gerencial. Jo crec que aquí ho hem de fer, no? nosaltres pensem en tres grans àrees, una d'urbanisme, una de serveis centrals, que seria l'administració no? en si mateixa, a nivell intern, recursos humans, i una altra de promoció econòmica de ciutat, no? que sigui la que ens permeti doncs, fer aquest salt no? en moltes coses. I sí, si abans escoltàvem que Vinyuales doncs, diu que parlarà amb tothom i que estan a la mà a tots els partits per acords puntuals, de fet, no es ven bé així en tots els casos perquè els socialistes marquen una línia vermella amb Vox. Vinyuales ha estat contundent a l'hora de condemnar l'erupció de l'extrema dreta al ple tarragoní. He sentit barbaritats per part de Vox al Parlament de Catalunya i em temo que la sentirem a l'Ajuntament de Tarragona. Jo tinc clar que com a alcalde no permetré cap tipus d'afirmació que sigui xenòfoba, homòfoba o qualsevol altre tipus de discriminació per raó d'origen, religió o qualsevol altra, que vulneri el principi d'igualtat i els drets humans. No ho permetré. I ho hem hagut de sentir masses vegades al Parlament. Jo els hi demanaria als regidors i regidora que han tret Vox que recordin que estan en l'àmbit local, en l'àmbit municipal, que aquí venim a parlar de Tarragona. Si volen fer discursos d'altre tipus, que vagin al Congrés o que vagin al Parlament, si ho consideren. Aquí venim a parlar de com millorar la vida dels tarragonins i tarragonines. D'això es tracta. Doncs bé, aquests són alguns dels fragments més interessants d'aquesta entrevista. Rubén Vinyuales, recordin que la poden trobar atac12.tv. Nosaltres hem volgut recollir aquests fragments per analitzar, doncs, com dèiem, aquests resultats de les eleccions i, d'altra banda, més protagonistes, el futur de Pau Ricomà per als pròxims quatre anys al ple de l'Ajuntament està obert. Al fins ara, l'alcalde assegura que agafarà l'acte de regidor el pròxim 17 de juny, però la resta no és del tot clar. De moment, doncs, no seguirà el pas d'altres candidats d'Esquerra a diverses ciutats catalanes que ja hagin dit d'entrada que pleguen, com per exemple l'actual alcalde de Lleida, Miquel Coello. Això no vol dir, però, que Pau Ricomà acabi exercint de cap de l'oposició i de portaveu del grup municipal. Doncs bé, més enllà de la ciutat de Tarragona, analitzem, com dèiem, també la resta de poblacions del Camp de Tarragona, on ara és l'hora. És a dir, una vegada han sortit els resultats electorals, ara els partits que s'han situat més bé en aquestes eleccions han d'entendre's i han de pactar si volen governar. Comencem, com veuen, per Torre d'en on les coses no seran tan plàcides com aquests darrers quatre anys perquè Eduard Rovira ha perdut la majoria absoluta i tot i ser la força més votada esquerra ara ha de negociar per continuar liderant l'Ajuntament. Els republicans es queden amb sis regidors i veuen com el PSC de Vale Pino els xafes als talons. L'entesa entre el primer i el segon partit del Consistori aparentment és l'opció més lògica si analitzem també el guió dels últims mandats. De fet, fa vuit anys governaven plegats, però ara sí que és cert que el PSC ha retallat distàncies a Esquerra, que venia d'aquesta àmplia majoria, i això podria donar força als socialistes a l'hora de, de negociar i de posar condicions. També és cert que hi ha altres opcions per formar govern, això sí, Eduard Rovira, a priori ho tindria més fàcil que no pas Pino, però estem parlant d'un trencaclosques que inclou un mínim de tres forces, les situem en la part baixa d'aquesta pantalla, i caldria veure si entre elles realment es poden entendre. Això torna d'en barra. Pel que fa a Valls, les eleccions municipals han reforçat el lideratge de Dolors Ferrer no va aconseguir majoria absoluta, però sí va sumar un regidor extra. Així Junts marqué distàncies i disposa d'una posició de major privilegi. L'aval de les urnes a Ferrer també validen d'alguna manera l'actual govern de Junts i Esquerra. Teresa Rull ha aguantat això sí al cop, a diferència d'altres ciutats, i si els republicans volen continuar el govern, l'opció més clara és que s'entenguin amb Junts. Sí que és cert que matemàticament serien possibles altres combinacions per configurar l'executiu municipal, i implicarien, això sí, forces incompatibles entre elles. Per tant, estaríem parlant de l'opció més favorable, seria l'entesa entre Junts i Esquerra, i això deixaria al marge el PSC de Maria Rosa Ibarra, que no va aconseguir un suport prou majoritari, com a mínim per ser una força de pes en aquest futur govern i a Montblanc les urnes van donar la victòria a Josep Andreu, però no pas la majoria. En aquest sentit, l'actual alcalde sí que és cert que segurament va treure millors resultats dels que molts podien imaginar, cinc regidors, però tanmateix ho té molt difícil per mantenir-se al càrrec. L'opció que té més números és la que veuen aquí en pantalla. La primera d'elles que passa entre l'entesa de Junts de Marc Vinyà i Esquerra d'Oriol Pellissó, que si alguna cosa els uneix és aquesta oposició a la figura d'Andreu, però el que és important és que ells dos només sumen sis regidors i si es descuiden una mica, de fet, des d'Esquerra van veure perillar el tercer regidor per molts pocs vots. Per tant, necessiten un suport més, és a dir, aconseguir la majoria absoluta amb el suport del PSC, que ara formava part del govern de Josep Andreu, o bé del nou projecte de la FIC, que a hores d'ara sembla que no té gaire clar de moment cap a on decantar-se. Tots ells han començat les converses i també les trobades. Ho ha fet alhora Josep Andreu, que vol prendre la iniciativa de formar el govern després de guanyar les eleccions. Ell necessita, com veuen, sumar dos vots més per ser investit alcalde, perquè té cinc regidors, i això passa per convèncer o bé a Juan Macabell, bé no, els dos, és a dir, a Juan Macabello, amb qui ja ha treballat en aquest tram final de mandat, i el més difícil també aconseguir el suport de Ramon de Domingo de la FIC, de Despertem Poble. Aquest és l'escenari, són les opcions més viables. De moment ningú es mulle, no es volen fer passos en fals i tots asseguren que estan valorant totes les opcions, més enllà fins i tot d'aquestes, però avui volíem destacar les més probables. I passem a Altafulla, on qui té la clau és Junts, que ha costat de fet posicions ja durant les darreres hores amb alternativa Altafulla i també amb l'eina. Estem parlant d'una primera reunió de Montse Castellarnau i aquí veuen Eva Martínez i d'altra banda també l'eina que ja s'ha trobat amb la portaveu de Junts. Amb dos partits, com dèiem, s'han trobat amb la gent de Junts per intentar aconseguir la clau de govern. Alternativa ha concretat també una trobada amb el PSC i en proposaran una altra amb l'eina. I el partit guanyador dels comissis, que és Esquerra, per la seva banda, ha designat un equip negociador i també ha iniciat converses en Junts, com dèiem. Des de les files republicanes confien que sigui determinant, per exemple, la coincidència del programa amb els juntaires en aspectes com prioritzar la residència per la gent gran i des de l'eina també recorden que Jordi Molinera i Eva Martínez van ser companys de partit amb solidaritat per la independència. Des de Junts s'admeten aquestes primeres reunions, però de moment es vol parlar amb tothom. I a Salau la coalició de la FUPS, de Pere Granados i el PSC van aconseguir 8 regidors i per tant es van quedar a 3 regidors de la majoria absoluta. L'actual alcalde s'haurà d'entendre amb altres forces si vol mantenir-se al càrrec. Ja n'han setat converses en aquest sentit i un dels possibles candidats a donar-hi suport és Marc Montagut, que ha aconseguit dos regidors amb sempre Salau. Recordem que Montagut ha estat mà dreta de Granados en els darrers mandats. Ell sol, però, no tindrà la clau perquè, com dèiem, per la majoria es necessiten tres regidors. Són, per exemple, els que té el Partit Popular de Mario García, que també podria tenir aquesta clau de govern. També falta saber quin rol voldrà tenir el regidor Ignacio Durán d'Usap Salou, que va treure un únic representant i que, en funció de quines sumes siguin les que acaben derivant, podria ser determinant per investir o no a Pere Granados com a alcalde de Salou. Si pots aguantar, mira aquí. I a la Diputació, finalment, la convocatòria d'eleccions generals anticipades ha refredat les converses d'un possible pacte. El fet que hi hagi aquesta nova cita electoral provoca que els partits mesurin tots els passos i alguns moviments es mantenen a l'espera de quines candidatures hi haurà de cara al 23 de juliol i també de quina manera, si junts o separats, i caldrà veure també si s'imposa o no aquest eix nacional. Igualment, veiem aquí en pantalla com queda la cosa repartida a l'ent supramunicipal. Esquerra repetiria com a força més representació, tot i que perd dos diputats respecte al 2019 i passa de 11 a 9. Darrere dels republicans hi ha un empat a 8 diputats entre Junts, que manté el mateix nombre, i el PSC que en suma un. Un plenari un ple de la Diputació de Tarragona que, això sí, guanyi un partit representat perquè, per un costat, hi ha la desaparició de Ciutadans, però que obre la porta al Partit Popular i també a Vox amb un diputat cadascun. I fixem-nos en el repartiment també dels Consells Comarcals. El PSC és primera força al tarragonès, mentre que a l'Alcamp i a la Conca, junts, és qui té doncs, més representants. I això fa que canvi el color predominant als Consells de l'Alcam i la Conca de Barberà respecte al 2019. Si fa 4 anys Esquerra va aconseguir més consellers, ara Junts és la força amb més pes. Ara, com també explicàvem en el cas dels ajuntaments, als Consells Comarcals també ha arribat l'hora de negociar pactes. Els socialistes guanyaran pes als Consells Comarcals aquests pròxims quatre anys. Al del Tarragonès, el PSC és la força amb més consellers, 10 en total. En guanyen un respecte al 2019 i marquen distàncies respecte a Esquerra, que en tindrà nou. Junts, mentrestant, en Perú n'hi disposarà de sis llocs. L'aritmètica permetria repetir el pacte del 2019 entre el PSC i Junts, que es van repartir el mandat amb el suport d'en Comú Podem. L'alcalde de Parafor i Puigdelfí, Joan Martí Pla, va encapçalar l'ENS els dos primers anys, mentre que hem arribat al 2023 amb l'alcalde de Constantí, Òscar Sánchez, a la presidència. Les votacions d'aquest diumenge deixen fora del Consell Comarcal del Tarragonès, Ciutadans i la CUP, mentre que hi entrarà Vox amb dos consellers i alternativa municipalista. Els copaires també desapareixen del Consell Comarcal de l'Alcamp. En aquest guanyen força el PSC, que passa de dos a tres llocs, i el Covarencs pel canvi, que en tindran dos. Igualment, Junts es manté com a primera força amb vuit consellers, si bé en Perú i Esquerra manté els cinc representants. Aquí venim de la presidència en mans de Junts, primer amb l'alcalde de Vilavella i des de finals del 2020 amb l'alcalde del Pla, Santa Maria Mateu Montserrat. La suma de Junts i el governants pel canvi tornaria d'una majoria. Finalment, a la conca de Barberà, on han estat governant Esquerra i la FIC, Junts aconsegueix ser primera força amb vuit consellers comarcals. I és que Esquerra en perd un i es queda amb set. La FIC manté els dos representants i el PSC també. En aquest cas, amb un únic lloc. El plenari també comptarà amb un càrrec electe d'ara pacte local. Per tant, aquí l'escenari està més obert perquè el pacte de fa quatre anys no és suficient. Recordem que la presidència es va dividir entre Magí Trullols de la FIC i que va morir el passat mes de març i Carme Pallàs d'Esquerra. La clau de la governabilitat a la Conca la tenen les mateixes forces que seran decisives a l'Ajuntament de Montblanc, és a dir, la FIC i el PSC. I en tot aquest repàs que estem fent, veiem com Esquerra i també la CUP en general han tret pitjors resultats que fa 4 anys i això ha estat motivat en gran part per l'elevada abstenció. En moltes localitats es va registrar el percentatge més baix de la història en termes de participació. A Salou, per exemple, va ser més la gent que es va quedar a casa i no va votar que no pas aquella gent que va acudir als col·legis electorals. Per què l'esquerra independentista n'ha sortit més mal parada? Ho intentem respondre. Ens volem fixar en aquest interrogant i també en què passarà el pròxim 23 de juliol amb les eleccions generals anticipades. Justament, Pedro Sánchez, un dels intents és aquest, el de mobilitzar el seu electoral amb una ràpida convocatòria de cara al juliol. Més enllà dels canvis de molts plens municipals de casa nostra, una de les notícies més sonades que va deixar els comissis de diumenge, encara que esperada, va ser la baixa participació. Unes xifres que van ser les més minces des de la recuperació de la democràcia a bona part del camp de Tarragona, amb molts llocs rondant la meitat de l'electorat. Aquesta va ser una tendència a Catalunya, però no a la resta de l'Estat. Segons els experts, l'abstenció es va donar especialment entre el votant independentista d'Esquerres, i és que Esquerra i la CUP van perdre conjuntament quasi 350.000 vots a tot el país, mentre veien com Junts es quedava pràcticament igual. Tot apunta que no ha existit un clar transversament de vots, fet que es pot sumar a que la dreta sol tenir un electorat més estable. L'independentisme se sentís menys cridat a participar en aquestes eleccions i a jutjar pels resultats, doncs això li ha passat factura. També l'esquerra, no? en general, sempre eh, surt parada quan hi ha una participació més baixa, i això ha permès que, entre altres coses, doncs, com que el regidor també era més barat d'aconseguir, haguem vist com eh, la dreta, eh, i sobretot l'extrema dreta, ha entrat en, en alguns ajuntaments on no hi tenia presència. A banda de la dreta i l'extrema dreta, l'altre gran beneficiat de les municipals a casa nostra ha estat el PSC. En el cas del Partit Socialista, tot i que en alguns llocs no, ha perdut alguns vots, eh, no n'ha perdut tants i li ha permès, en aquest cas, situar-se com a primera força en moltes poblacions aquí en el Camp de Tarragona o en poblacions importants com Reus i Tarragona i recuperar un espai polític que havien ostentat no, durant eh, la darrera, les darreres dècades. Tot plegat en una ressaca electoral que s'encavalcarà pràcticament amb unes noves eleccions, les generals anticipades del 23 de juliol. Els experts creuen que Pedro Sánchez ha optat per aquesta jugada per aturar la davallada socialista a l'Estat, controlar el relat i no donar temps a la dreta per aprofitar el discurs de victòria de les municipals. Si tot això es trasllada a casa nostra, cal estar ben pendents dels pactes que han de configurar els nous ajuntaments el 17 de juny. Jo crec que aquesta crida de Pedro Sánchez pot tenir dues conseqüències. La primera, en els pactes. No? Veurem que potser eh, doncs hi ha alguna incidència en els pactes que en tots els consistoris no? s'han de dur a terme fins al dia 16 de juny perquè doncs, cap formació tampoc ha estat tan majoritària com per poder governar en solitari. Això pot ser una de les primeres conseqüències en clau local. Caldrà també veure si el nou context postmunicipals pot remobilitzar de nou el 23 de juliol els votants que aquest 28 de maig es van quedar a casa. I a qui no li van faltar vots és a Pere Segura a Vilaseca, que va ser el gran guanyador de la nit d'aquest diumenge amb una victòria ben còmoda, Roser Marquès, i amb majoria absoluta pels interessos dels de Segura. Les coses li van anar molt bé. Doncs sí, Gerard, tal com tu deies, una de les imatges de la nit electoral la vam trobar a Vilaseca i la va protagonitzar l'alcaldable de Vilaseca Segura. L'eufòria al el conèixer els resultats de l'escrutini, que ho tenen, el recompte de vots li donaven la majoria absoluta. Resultats històrics aconseguint 5 regidors més dels que havia obtingut en les eleccions del 2019. Pere Segura governarà aquests propers 4 anys amb 13 dels 21 regidors que té l'Ajuntament de Vilaseca. Per assegurar, gràcies per acompanyar-nos, benvingut. Moltes gràcies. Ja ho ha paït això, Veiem ara les imatges d'eufòria d'aquesta nit electoral. Ja ho ha paït aquests resultats? Bé, ara ja estic en una fase ja una mica molt més serena, molt més tranquil·la i és veritat que al doncs, primer moment doncs, l'alegria era immensa, no? Quasi no, no, no em cabia el pit, així ho vaig declarar a les vostres càmeres i ara doncs fer-me també doncs, tocant de peus a terra i, i bueno, intentant doncs, començar doncs, a, a fer la feina per la qual m'han donat tota aquesta confiança amb la màxima responsabilitat, no? I, i amb Sara no. Eh, S'ho esperàvem, així a, a Toró Passador? són uns resultats molt més bons dels que va obtenir el, el 2019. Guanyar aquests cinc regidors s'esperava tenir una majoria absoluta tan, tan, eh, important amb aquests 13 dels 21 regidors a l'Ajuntament de Vilaseca? La veritat és que no, no, no perquè quan vas escapar un procés electoral eh, el, el que impera és la incertesa eh, i el que digui el contrari doncs no, no diu la veritat i, i sí que teníem molta satisfacció en el sentit de que estàvem que, que havíem fet una feina que per nosaltres havia, la consideràvem ben feta, que havíem implicat moltíssim, que havíem donat totes les nostres energies i forces per millorar la ciutat, que no podia retreure res al meu equip i que anàvem amb doncs, unes eleccions amb una sensació de dir serà el que serà però hem fet tot el que hem pogut no? i això et dona una certa tranquil·litat i per tant creiem que, que això ho valoraria la ciutadania en positiu i millorarà el resultat de fa quatre anys però, tot no repetir, són percepcions, són idees són opinions a vegades que pots tenir internament però que no estan per res validades en cap dada concreta ni, ni sobre, per exemple, ni sobretot en enquestes, no? que la gent m'ha preguntava però teniu enquestes? No, no, és que no, no, tampoc tenim enquestes ni ens interessa fer enquestes eh, molt abans de les, de, de, les eleccions. No? Quina pot ser la, la clau que expliqui, que expliqui aquests resultats que, que ha obtingut? Home, jo, jo, crec que, que al final doncs, eh, la clau... Jo puc fer una interpretació, eh? Al final qui potser pot contestar millor aquesta pregunta és la ciutadania, no? Jo crec que sempre hem volgut fer un projecte per tothom, un projecte, per, per un projecte inclusiu, un projecte per la Vila Seca diversa que existeix, que és real, eh, sense priorismes ideològics i entrant més en, en el projecte de ciutat que volem. I això al final és el que ens ha revalidat i validat la gent, aquesta transversalitat, no? perquè si no, no s'entén, no s'entén aquest recolzament tan majoritari. Uh -huh. eh, li feia patir eh, la fragmentació que ha tingut l'espai postconvergent, si m'ho deixeix dir així, di, di així eh, li feia patir que això li pogués passar factura de cara a aquests comissis? Saps, que què passa? Que al final, quan, evidentment, conforme te vas apropant a les eleccions, els nervis creixen de manera exponencial, no? I tot fa patir, i com més partits, doncs, és una cosa que pot beneficiar, però també depèn de com també et pot perjudicar. Eh, però ens centram molt en nosaltres, eh? ens centràvem... Què, de què depèn? Depèn del que tu fas, del que fan la resta no depèn de tu. Si es presenten més partits no depèn de tu. Per tant, l'única manera de buscar una certa tranquil·litat i no patir és intentant centrar-te en la teva feina. I en aquest sentit és on, on estàvem posats, molt centrats en fer el millor, les millors propostes, el millor projecte i sobretot posar en valor tot el, el que s'havia fet aquests quatre anys. Mm -hmm. Una altra de, de les claus d'aquestes eleccions, una altra dels titulars que ha deixat és l'abstenció. No? L'abstenció que, que hi ha hagut en molts municipis ha estat la més alta de, de la història de la, de la represa de la democràcia. La gent està cansada? A veure, en les eleccions municipals sol haver una abstenció important, perquè jo amb els històrics que vaig veure, tot de fa quatre anys que es van coincidir amb les europees, vam estar en un 61%, aquí ha caigut pràcticament, hem estat al 53, ara t'ho estic de memòria, eh? evidentment és una caiguda i no hem d'estar contents per això, tot el contrari, però crec que també hem de hauríem de fer una, una reflexió sobre el sistema. Segurament les casuístiques o les causes per les quals la gent deixa de votar són moltes, però home, jo per exemple apunto una, no? jo crec que en un projecte municipal o un, com és les eleccions que t'afecten directament, que afecten directament el teu poble, haurien justament ser les que tinguessin més participació. I crec que la dinàmica en la qual estem instaurades no ho afavoreix. És a dir, si la gent percep que el seu vot no és útil o que el seu vot després és remenat o dirigit a un altre lloc que no és a la pròpia ciutat, això genera desafecció. No? I en aquest sentit jo crec que el sistema que, que tenim crec que s'hauria de repensar. Jo crec que l'alcalde o l'alcaldessa en, en aquest sentit l'ha d'escollir el poble ja mirarem el mecanisme, si sí, és en dues voltes, per, per primer haver tota la diversitat i després anar a lo concret, però clar, el fet de que després hi haguin pactes anticandidats o que no són ben, ben escollits o que estan dirigits per altres llocs, jo crec que això et genera desafecció, entre altres coses que segurament també eh, fan que la gent al final decideixi quedar-se a casa d'una manera estranya, eh? perquè al final el que t'afecta més al dia a dia és el que passa a la teva ciutat o al teu poble. Uh -huh. eh, ho comentàvem al principi, eh? vostè governarà amb 13 dels 21 regidors, són uns resultats, eh, uns resultats històrics només superats pels 15 de 21 que va treure Josep Poblet, l'anterior alcalde de Vilaseca, l'any 2011. Eh, va parlar amb Josep Poblet aquella nit? Sí, home, amb Josep parlo molt sovint. Eh, Tenim una, una molt bona relació, una gran relació, i a part ho dic perquè ho penso així, eh, per mi és sempre un gran mentor i m'agrada molt escoltar tota la, tota la seva experiència perquè t'ajuda sobretot a vegades a prendre decisions molt més, molt més mesurades o assentades o, o tenir en compte el, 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 d'on venim, el context, no? i en aquest sentit vos, contentíssim. Mai m'he sentit tampoc amb, amb ganes de comparar res. És veritat que Josep era un animal polític que va ser alcalde de 26 anys. Jo moltes vegades li dic a ell, li dic, només pensar-ho, dic, me canso, dic, perquè que la gent doni la confiança durant 26 anys és d'un repte colossal. Per perquè tothom, la població, és molt exigent, no?, i en aquest sentit, doncs, molt content pel resultat, però, bueno, no, és anecdòtic la resta de que si ell van fer un dia 15, nosaltres un dia fet 13, bueno, és... Uh -huh. molt... Va parlar amb la resta de grups eh, aquella mateixa nit, eh, amb la resta de grups que han tret en representació a l'Ajuntament de Vilaseca. El va trucar algú per felicitar-lo, per exemple? Em va trucar el cap de llista del Partit Socialista, el Joan Anton Ramírez, això per felicitar-me. Eh, Me va enviar un missatge en aquest sentit al eh, cap de llista de Decidim i ningú més. Uh -huh va rebrequetes aquestes dues felicitacions. Eh, com seran les relacions amb, amb la resta amb la resta de grups, recordem, eh, l'ajuntament de Vilaseca vostè té aquesta majoria absoluta, però també hi ha hagut, com ha passat en moltes altres poblacions de del camp de Tarragona i de Catalunya, de Catalunya en general, l'entrada de Vox de de l'extrema dreta. Eh, com seran les relacions? Veure, la voluntat, eh, Vox és un, un com diria, és un cas, eh, és un cas extrem i que s'ha pot tractar a banda, no? La voluntat eh, de nostra és seguir, com sempre, que és intentant incorporar totes les mirades i opinions, al final els partits que no han fet una majoria suficient o que, o, que, o que, o que, que han reduït el seu resultat independentment representen unes veus que mereixen ser escoltades i incorporades en les decisions municipals i en aquest sentit nosaltres seguirem igual. Crec que seria un gran error pensar que perquè tenim una majoria això ha de ser un corró al revés. Les majories s'han de gestionar amb la màxima responsabilitat i entenent que, que és una confiança limitada i que per tant ens pertoca seguir parlant amb els grups. També dependrà molt d'ells quin és el tarannà que volen, si volen fer una oposició constructiva i aportar, doncs ens tindran al seu costat. Si volen fins i tot eh, anar més enllà, doncs també els escoltarem. I si volen fer una pujada destructiva, doncs aquí evidentment no podrem fer massa cosa tret de que doncs, generar les dinàmiques pròpies del govern. Pel que fa a Vox és diferent. Vox és un partit que té un discurs que és un discurs que es fomenta amb l'odi i que en aquest sentit nosaltres no ens hi podem ni apropar amb això. Uh -huh. Li ha sorprès l'entrada de Vox a l'Ajuntament de Vilaseca amb aquests, amb aquests dos regidors? No m'ha sorprès perquè és una qüestió generalitzada a tot arreu i, i, i en particular no només a, a Vilaseca, sinó a Catalunya i te diria que a la resta d'Espanya. Què canalitza el vot de Vox? És una, una reflexió que ja us ho deixo més als sociòlegs o als politòlegs, però estic segur que al darrere hi ha un descontent que, que val la pena que es pugui es pugui analitzar, perquè moltes vegades els voten les, les classes populars que en algun sentit algo estan notant que estan perdent i que no, la política convencional no els està donant resposta. Sobre què ha de pivotar aquest proper mandat, aquests propers quatre anys que ara queden per endavant, encara falta eh, la Constitució dels, dels Ajuntaments, però sobre què ha de pivotar aquest proper mandat eh, liderat per, per vostè? Doncs pues mira, no ha de pivotar en res en concret. Tenim un programa de govern que són 50 punts que evidentment és el que inspirarà el pla d'actuació municipal i amb la voluntat que aquests compromisos que ens hem adoptat amb la ciutadania, que és el nostre contracte, és amb el que eh, tirarem endavant els, els pròxims quatre anys amb voluntat de, de fer realitat tot allò que que van prometre i aquest és el sobre el que pivota, vull dir, és molt transparent i molt clar, no hi haurà cap sorpresa, vull dir, eh fomentarem doncs els projectes estratègics que estan eh estan ja engegats. Alguns deien que la ciutat o el, la, els equipaments esportius eh, eren un tema electoralista, no, no, estan començant les obres, seguiran, ara passaran els projectes constructius i les properes licitacions. S'han guanyat diferents fons europeus que, que aniran canalitzant-se, com el centre d'interpretació Calípolis, ara mateix s'està licitant també el frontal marítim, això també serà una transformació. Tots els projectes que s'estan derivant amb el tema de mobilitat, tramvia, estació intermodal, fins i tot eh, autobús municipal, i evidentment eh, amb totes les seves derivades que haurem d'anar afinant. Eh? Fixeu-vos que es faig un, un, un esquitx i evidentment també hi ha tots els projectes de caràcter social, inclusiu, cultural, que són els que al final doten d'ànima i de bateca de la, ciutat que volem, la ciutat que volem viure i la ciutat de futur. No? Ara m'ho posat damunt la taula, eh? m'ha dit Hard Rock. No ha entrat gaire en, en, campanya, no se n'ha parlat molt durant aquesta campanya de, de Hard Rock, no? en un moment en què Salou i Vilaseca, recordem, eh? estan pendents d'aquesta nova aprovació de, del PDU eh? per part de la Comissió d'Urbanisme de la Generalitat i també pendent d'aquesta distribució de, de tributs eh? no? entre Salou, entre Vilaseca, que sembla allí aparcada, no sé, no sé com està aquesta, aquesta qüestió. Bueno, està com sempre, i és bo que no surti en campanya perquè al final la gent tampoc presta atenció. És un projecte important, però com que portem tant de temps, tant de temps, tant de temps, doncs mira, la gent al final, doncs el dia que comenci o el dia que es faci realitat, doncs, doncs potser sí que captarà més atenció. Avui dia la problemàtica de Vilaseca passa per altres qüestions de diferents àmbits i aquest és un projecte que si acaba realitzant doncs transformarà moltes realitats i moltes coses però que crec que el dia a dia i la problemàtica més ordinària de la ciutat passa per molts altres temes, que són els que s'han posat, posat damunt la taula i s'han tractat durant aquesta campanya. Vostès com a Ajuntament de Vilaseca van presentar unes quantes al·legacions. Eh, han tingut resposta d'aquestes al·legacions? Resposta no hem tingut perquè això és una qüestió a, a posteriori, però sí que hem treballat cada una d'aquestes al·legacions amb la Generalitat perquè s'incorporin dins del pla director un cop eh, hi hagi la nova proposta per l'aprovació definitiva. Uh -huh. eh, les relacions amb Salou són bones o han de millorar les relacions amb Salou? Les relacions amb Salou són molt bones. Som unes ciutats que som, sempre ho he dit, som ciutats germanes que compartim moltes coses, compartim des del Consorci, però també compartim una comunitat, compartim també un molt bon veïnatge i avui en dia les qüestions a vegades més de caràcter polític doncs no han d'embrotar de el que és una realitat, que és una realitat que és unitària en el sentit de, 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 de percepció de la gent, vull dir, la gent de Salou ve a Vilaseca, la gent de Vilaseca ve a Salou, quan fan les festes majors nosaltres moltes vegades també anem allí a gaudir-les amb els nostres veïns de, de, de la ciutat veïna i ells al revés i que el que no podem fer és crear conflictes on, una la societat no, no, no existeixen, no? I per tant, doncs, crec que no, no, no hi ha problemes més que algunes vegades, doncs evidentment la percepció que tenen a l'àmbit polític sobre aquestes qüestions o sobre algunes qüestions, doncs, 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 bueno, hi, ha, hi ha certes col·lisions que crec que entre tots acabarem reconduint. L'alcalde de Salou Peregnados el va trucar, per exemple, per felicitar-lo? O vostè el va, trucar, el va trucar amb ell? Mm, bueno, es van veure l'altre dia amb el plenari de la Diputació i van poder felicitar conjuntament. Però la mateixa nit no, eh? bueno, la mateixa nit tampoc vaig felicitar ningú, no, el no, senyor Granados ni ell a mi, vull dir, no, no em sento per a res ni, ni, ofès, perquè és que ni tampoc cap eh, veí de les ciutats de l'entorn em van trucar, ni jo tampoc amb ells. En aquell moment estàs tan doncs, centrat en, en, el que està passant que ho deixes més per als dies següents. No? Uh -huh. eh, M'ha comentat, eh, ens, van veure, ens van veure pocs dies després a, a, la Diputació de, de Tarragona. Deixi'm parlar de, de la Diputació, eh, perquè hem parlat de l'Ajuntament. La Diputació queda amb 9 diputats per Esquerra, 8 pel PSC, 8 per Junts, un pel PP i un per Vox, que també entra a la Diputació de, de Tarragona. Quin escenari vostè creu que, que es dibuixa? Quin pacte podem veure a la Diputació? Mira, és una qüestió que, mira, ho sé de fa dos dies, el, el resultat més o menys dels diputats, i deixin dir-li que a dia d'avui el que estic jo molt centrat és en muntar el cartí PAS, com se distribuiran les regidories, i aquesta part li pertoca molt més a l'àmbit de, estructural del partit, el qual és pues, qui pren aquestes decisions. Nosaltres això sí des de Vilaseca el que tenim molt clar és que volem estar dins, de, dins de, la, de la futura Constitució de la Diputació en veu pròpia com a Ajuntament perquè crec que ens ho hem guanyat però com a diputat eh, deu tenir, deu tenir percepcions. No sé si es tira més per repetir el pacte entre Esquerra i Junts o es veuria un altre, un altre pacte. Sensacions, eh, inputs, li deuen arribar, segur. Pues, home, si et digués que tinc inputs, te diria una mentira, perquè no en tinc ara mateix d'inputs. És una qüestió que crec que tot... Nosaltres hem tingut la sort de fer majoria, no? I, i tenim una certa tranquil·litat, podem pensar en com volem organitzar i distribuir el cartipàs, però a dia d'avui hi ha molts ajuntaments que no estan així. I fins al dia 17 les energies ens hem de centrar en el que és més important, que és la governabilitat dels diferents municipis. A partir del 17, suposo que és quan es començarà a parlar els òrgans municipals com s'acaben doncs, de, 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 de fer les eleccions o els acords pertinents. Jo en el, les reunions i en els debats no hi soc, per tant no puc aportar-li massa informació. Vostè es veuria com a president de la Diputació, per exemple? Jo és una qüestió que no em toca a mi valorar eh, i, jo el que estic és molt content sent alcalde de Vilaseca. Però li faria gràcia? Avui, jo crec que això de gràcia o no gràcia és un càrrec que institucionalment és, és, és important i crec que no s'ha de valorar si és gràcia o no, si és, és valorar si és oportú o no. No m'has respost. No, perquè, home, gràcies com si te diguessin, te fa gràcia, no sé, ser president del club de futbol del teu poble on tu practiques esports? Pues, home, és una, és una qüestió que pots dir, pues, sí, pot ser, pot ser gràcia, però ho puc fer, no ho puc fer, tinc el temps, tinc la disponibilitat, mm -hmm. és que s'han de donar tant temps al suport de, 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 dels eh, socis, és que és, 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 a, a dia d'avui és una hipòtesi és que ni està sobre la taula, per tant, fer construir castells sobre l'aire està molt bé, però que es basen sobre qüestions que, que a dia d'avui no són cap realitat. La realitat és que nosaltres ens hem de centrar al nostre municipi, suposo que eh, Junts, en aquest sentit, doncs estarà parlant o tenint reunions en diferents nivells per constituir diferents ajuntaments i d'una tranquil·litat i a posteriori es tractaran tots aquests temes. Jo crec que al final eh, el que ha de ser la president o presidenta de la Diputació és una persona que li pugui dedicar les màximes energies possibles i que pugui treballar a favor del territori. Qui és el nom? Doncs pues miri, és una qüestió per mi, sincerament, eh? secundària. Eh? El nom no fa la cosa, diuen, no? no. <laughs> li ha sorprès la convocatòria de les eleccions generals aquest avançament, no? De, havien de ser finals d'any, les tindrem ara al juliol, un avançament que Pedro Sánchez va fer, mm, res, el dia següent a, a que es coneguessin els resultats d'aquestes eleccions municipals. Li ha sorprès eh, aquest anunci? Home, sí, em va sorprendre, em va quedar una mica petrificat, però tinc que reconèixer que és una, que és una decisió audaç, vull dir, per part del president del govern, amb el context i amb la situació i amb els resultats de les eleccions i amb les dinàmiques internes que es produeixen al partit, jo crec que és una, és una decisió molt audaç, vull dir, per part d'ell, i crec que el que fa és d'entrada cohesionar internament el, el partit, i, i veure que encara pot jugar la partida perquè tot encara està obert. I possiblement, a sis mesos vista, el que hi hauria és una situació de molt desgast tan intern, com he dit, perquè hi ha hagut resultats dolents en moltes ciutats importants per part del Partit Socialista i fins i tot s'ha perdut alguna comunitat autònoma i sobretot també molt desgast extern mediàtic que, que potser el portaria no arribar amb les millors condicions al desembre. En canvi, ara doncs, eh, per part del president és fer en files, centrar-se en les eleccions i, per tant, crec que des del punt de vista particularment del president del govern i del Partit Socialista no em sembla, em sembla intel·ligent. Una altra cosa és que, és que m'ho preguntis com a alcalde, no? Pues jo digui, pues ostres, si acabem de sortir d'unes eleccions, ara comencem unes altres, doncs, eh, doncs mira, jo crec que al final la gent queda una mica tipa de tot plegat, però, però ja no em pertoca a mi, això. I les forces independentistes, les forces d'Esquerra, han de concorrer juntes amb aquestes eleccions? Creu que s'arribaran a posar d'acord o cadascú anirà pel, pel seu camí? Això és una, una qüestió que els hi pertoca a determinats partits decidir-ho i en aquest sentit no em puc opinar perquè tampoc hi formo part. Pere Segura, alcalde de Vilaseca, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat aquí al Saló de Plens en aquesta primera entrevista després d'aquests resultats. Recordem aquesta majoria absoluta que ha aconseguit amb aquests molt bons resultats a l'Ajuntament de Vilaseca. Gràcies per acompanyar-nos i felicitats, que em sembla que no li havia dit. Moltes gràcies. Doncs nosaltres ho deixem aquí, aquesta primera part en què ens hem centrat en això, eh, en analitzar els resultats d'aquest 28 de maig, aquesta entrevista que hem fet amb l'alcalde de Vilaseca. Breus minuts i tornem a estar aquí per repassar la resta de l'actualitat política. Que vagi molt bé, fins ara. Segona part del Saló de Plens després d'aquesta entrevista a Pere Segura i ara ens volem fixar en la imatge d'aquesta setmana. Són imatges de comiats dels plens municipals i algunes d'emoció dels regidors que d'aquí a un parell de setmanes ja deixaran el càrrec i no continuaran a l'Ajuntament. Una de les més emocionades era Natàlia Sanz, d'ara Altafulla, que s'ha quedat fora del consistori per només una desena de vots. Tampoc continuarà Altafulla, ni Javier Rofas, ni Maria Méndez Vigo. A Salou també comiat emocionat de l'històric Jesús Barragán, després de 33 anys de regidor. Més de la meitat dels membres del ple d'aquest municipi no seguiran. A Torre d'en també dia de Déus aquest dimecres. No continuaran en aquest cas Núria Batet, Josep Maria Guasc, Marina Riudeubes, Joan Torres, Toni Cruz i Noelia González. També comiat del secretari de l'Ajuntament, Rafael Uriuel. I ens quedem a Torredembarra perquè la plaça de Catalunya podria acabar sent diferent de com s'havia projectat. La idea de la reforma era reduir el trànsit, però ara s'està estudiant que passi a ser totalment només per vianants. Sembla que és el que agrada més als veïns i també als comerciants i ara l'Ajuntament ho està valorant. La recentment remodelada plaça Catalunya de Torredembarra podria no reobrir el trànsit rodat. L'experiència de les darreres setmanes, amb el nou espai pràcticament enllestit i encara sense la presència de vehicles, hauria agradat al consistori, veïns i comerços. El planejament inicial era que tothom hi pogués circular a 10 km per hora, però ara es posa damunt la taula que només hi puguin accedir veïns i repartidors. Aquesta modificació i les alternatives de circulació s'estan estudiant pels tècnics torrencs i no haurien de passar pel ple, però sí que es deixaria en mans del pròxim govern la prefectura de policia i l'enginyer municipal de via pública estan valorant la manera de no obrir la plaça a Catalunya a veure on t'afectarà. I estem mirant quina solució té per exposar-ho i, si és convenient, no obrir-la. D'altra banda, aquest cop sí que Torre és una mica més a prop de reformar i cobrir la seva piscina municipal després de retocar el projecte al passat gener el que era un dels principals objectius del mandat ha hagut d'esperar fins al darrer ple, ja passades les eleccions i amb els regidors en funcions, per donar-hi llum verda. Vots a favor d'Esquerra, el PSC i del regidor no escrit Toni Cruz i abstencions de Junts i dels no escrits Javier Ramírez i Noelia González. Unes abstencions que carregaven contra l'augment dels costos i l'aprovació passats als comicis. Amb tot, el govern defensava els terminis seguits per adaptar el projecte a una realitat més modesta. La piscina inicial que es vam trobar, i ho ha deixat caure una miqueta al Valeriano Pino, és una mega piscina que era insostenible per Torre d'en Una piscina amb, o sigui, unes instal·lacions en tres vasos, o sigui, en tres piscines, i no, no és només el cost de fer les tres piscines, és el cost de mantindre-ho. I aquest mandat, és cert que la gestió no ha sigut la correcta, és cert que, que ens hagués agradat que, que, que hagués anat d'una altra manera, que haguéssim mirat millor les coses, etcètera, etcètera, però la realitat és la que tenim i és la d'avui, i és que necessitem aquesta piscina, i que és una aposta que tots teníem als nostres programes electorals ara fa uns dies. Les pròximes setmanes la reforma i coberta de la piscina sortirà a licitació per un preu de quasi 2 milions i mig d'euros. Les obres podrien començar a l'últim trimestre d'enguany i haurien de durar 14 mesos pel que podrien acabar a finals del 2024. També hi ha hagut ple ordinari del maig d'Altafulla, Altafulla, ja per tancar l'actual mandat, una sessió que sobretot va servir per aprovar el projecte de la bassa d'eliminació, que en aquest cas es situaria a la rotonda del puntet, és la bassa petita, i que ha de ser clau també per evitar inundacions. Llum verd de l'aprovació inicial de la bassa de laminació que es construiran aquests terrenys situats al sud de la rotonda del puntet d'Altafulla després d'anys d'espera. Es tracta d'una infraestructura clau que ajudarà a mitigar el risc d'inundació al barri marítim juntament amb una segona bassa de laminació més gran ubicada al nord, que també va passar pel ple a l'abril. Equip de govern i oposició van celebrar la materialització d'un projecte històric pel municipi. I posteriorment s'haurà de fer l'aprovació final del projecte, per, com deia abans, continuar amb el procés d'expropiació, licitació i construcció de les bases de laminació per tal de pal·liar el, el més possible eh, les inundacions al barri marítim. Ha arribat i que ha costat i que a més a més servirà no només per mitigar les inundacions sinó també per afavorir la biodiversitat i tenir una millora paisatgística en l'entorn. Per tant, celebrem que estigui finalment aquí. El cost superarà els 850.000 euros, 400.000 més que el projecte aprovat al 2018 que s'ha modificat per incloure aspectes com la renaturalització de l'entorn i podria estar subvencionat per l'ACA. I el ple de maig de Salau ha donat el vistiplau a la pròrroga de la concessió de l'edifici social i els serveis del Club Nàutic, a l'espera de l'aprovació del pla director per part de la Generalitat. D'aquesta manera s'evita que es deixi de prestar servei arran de la caducitat de la concessió aquest juliol. Els grups municipals emplacen al govern a agilitzar els tràmits per donar llum verda al pla director urbanístic que ha de definir la futura ordenació i els usos de l'espai. Doncs així és com arribem al final d'aquest Saló de Plens. Gràcies per haver-nos seguit i ja ho saben que aquí a TAC12 continua l'actualitat municipal. Que acabin de passar una molt bona setmana. Adéu-siau.